Recentment s'ha aprovat la Vegueria del Penedès al Parlament de Catalunya. Però què és la Vegueria del Penedès? Això és el que intentem explicar amb aquest retall d'història. Perquè si el Penedès té alguna justificació, aquesta és la història, el territori, la seva geografia. Així, el topònim Penedès figura a les denominacions oficials de diverses poblacions d'aquesta terra situada entre l'Arc de Berà i el Pont del Diable, i des de la Serra d'en Cosa a la Mediterrània, és a dir, l'Alt Penedès, el Baix Penedès, el Garraf, la part meridional de l'Anoia i les parts orientals del Tarragonès i de l'Alt Camp. Els primers indicis d'ocupació humana d'aquests territoris són de fa més de 60.000 anys i corresponen a coves ubicades a les serralades. Més tard, ara fa uns 6.000 anys, ens trobem amb les primeres ocupacions a la plana sense deixar les serralades. El pinyol d'aquesta vegueria del Penedès és el turó de l'Erdola. En aquest turó, o a partir d'aquest turó, es va estructurar els primers hàbitats del territori del Penedès, pràcticament des dels ibers fins als romans i fins a l'època medieval. A partir del segle IX, el Penedès es converteix en una terra de marca, o sigui, un territori fronterer entre dominis cristians i musulmans. A partir del segle X, el comtat de Barcelona comença l'aixecament sistemàtic d'una xarxa de castells termenats per controlar el territori, els castells de la marca. Serà el segle X quan aparegui per primera vegada el topònim Penedès, un topònim que sortirà en diferents formulacions. Penetese, impenitese, Penedès, penitense, Penedès. Tot plegat ve de la paraula llatina pina, que vol dir penya, i que en llatí vulgar, el que parlaven els pagesos d'aquesta contrada, en deien pinetum, que vol dir roquissar. Els més de 60 castells roquers que hi havia en aquesta contrada són els que finalment faran que aquest territori de marca, acabi denominant-se Penedès, la terra dels castells roquers. Els barons establerts al Penedès es van revoltar contra el comte de Barcelona. Volien ser independents. I van ser encapçalats, el seu cabdill va ser Mir Geribert, que tenia la seva seu justament aquí, al castell d'Olèrdola. A l'any 1041, Mir Geribert es va autoproclamar príncep d'Olèrdola, és a dir, príncep del Penedès. Va perdre aquest embat amb el comte, però després, a finals del segle XI, Arnau de Sant Martí va substituir el príncep d'Olèrdola en la seva lluita contra el comtat de Barcelona. Finalment, no se'n van sortir tampoc. La derrota d'aquestes revoltes va fer que el Penedès continués sotmès al comte de Barcelona. Però el comte de Barcelona va prendre una decisió que a la llarga serà molt important. Nomenar uns vicaris, un vicari, que vol dir un representant del rei, aquí al Penedès. I durant els segles XII i XIII, aquest vicari controlava el Penedès a compte del senyor rei. Però aquests vicaris seran l'antecedent dels veguers i de les vegueries. Serà Jaume II qui convertirà els vicaris en veguers i que donarà forma definitiva a l'organització del territori català en vegueries. Catalunya es dividirà en 15 vegueries i 9 sotsvegueries. Els veguers són els representants del rei en el territori, jutgen civil i criminalment, i són els responsables del compliment de les ordres i els decrets reals. Finalment, l'any 1304, el rei Jaume II autoritza el funcionament de la vegueria de Vilafranca del Penedès, el que coneixem com la vegueria del Penedès, i estableix els següents límits. La vegueria de Vilafranca comprèn del Gaià i va pujant Gaià amunt fins a Vilarrodona, Santes Creus i el Pont d'Armentera. I després travessa els termes de Tous i comprèn Montbuí. I passa per la serra sobre Igualada, comprèn Jorba i Òdena i Castellgalí. I passa per la Roca de Montserrat i d'allà el Llobregat, sobre Collbató i seguint la ribera del Llobregat, va parar a la riera de Martorell i travessa les muntanyes entre Castellví i Gelida i passa per les muntanyes sobre el terme de Cervelló i va parar al terme d'Aramprunyà i després davalla cap a la mar sobre el Garraf i després tot l'Humaresme fins al Gaià.
L'any 1356, el rei Pere III va establir la capital d'aquesta vegueria a Vilafranca. La vegueria va funcionar des del segle XIV a començaments del segle XVIII, és a dir, pràcticament durant 4 segles. I pertanyien als territoris corresponents a 87 municipis, 27 de l'Alt Penedès, 14 del Baix Penedès, 6 del Garraf, 21 de l'Anoia, 6 de l'Alt Camp, 9 del Tarragonès i 3 del Baix Llobregat. Dins la vegueria de Vilafranca hi havia la sotsvegueria d'Igualada o de la Conca d'Òdena, que en depenia. Per sota dels veguers hi havia els sotsveguers, a Igualada, i els batlles en capacitat jurisdiccional a Piera, Font-rubí, l'Arbós i Canyelles. Les vegueries van permetre encabir tot el país dins una xarxa única a nivell administratiu i a nivell polític. Però la raó del llarg manteniment de les vegueries es deu no solament a la voluntat real, sinó al fet de que responien a una realitat històrica, una realitat geogràfica, però sobretot a una realitat econòmica estructurada al voltant d'uns nuclis urbans molt potents. Al llarg de l'edat moderna són nombrosos els estudis i mapes on surt el Penedès com a una realitat econòmica i social. Pel que fa a la cartografia impresa, el Penedès sortirà ja en el primer mapa imprès de Catalunya, el Nova Principatus Catalonia Description, realitzat pel cartògraf Jean-Baptiste Vriens a començaments del segle XVII. De fet, el primer mapa imprès amb les vegueries és de 1702, de Gerard Valc, i en ell, de nou, trobem el Penedès. A començaments del segle XVIII, Josep Aparici també presentà una divisió comarcal de Catalunya on la vegueria restava dividida en 2 de les 34 comarques. L'estructura político-administrativa de les vegueries funcionarà fins al 1714. Aquest any, amb motiu de la derrota de les institucions catalanes davant de Felip V i el posterior decret de Nova Planta, estructuraran Catalunya seguint el model castellà, que és el model dels corregiments, de manera que Catalunya passarà de dividir-se en vegueries a corregiments. El corregiment de Vilafranca del Penedès es configurà l'any 1717, tot mantenint la mateixa extensió territorial que la vegueria de Vilafranca i integrant la sotsvegueria d'Igualada, amb un total de 112 pobles. Després, el 1719, es retallà la franja costanera del corregiment per tal d'escriure aquests municipis al de Tarragona. En total, restaven al corregiment de Vilafranca 77 dels 86 municipis de l'antiga vegueria. L'estructura corregimental es mantindrà fins al moment de la institució de l'Estat liberal a començaments del segle XIX. Malgrat els intents que hi va haver el 1812 i el 1820, no serà fins al 1834 quan Catalunya passi a estructurar-se, igual que la resta de l'Estat espanyol, en províncies i partits judicials. En el cas de la vegueria del Penedès, queda dividida en 2 províncies, la de Barcelona i Tarragona, i en 4 partits judicials, el de Vilafranca, el de Vilanova, el de Vendrell i el d'Igualada. Malgrat aquesta divisió político-administrativa en partits i províncies, al llarg del segle XIX continuaran presentant-se propostes organitzatives de tipus comarcalista. A començaments del segle XX, el comarcalisme integrarà a la seva visió més romàntica una visió científica i serà el geògraf francès Carreras Candi el que la seva geografia general de Catalunya incorporarà tots aquests elements. I en aquest mapa ens apareix de nou un Penedès unit del qual se n'ha separat només la Conca d'Òdena. Posteriorment, la Mancomunitat de Catalunya, l'any 1915, va plantejar la divisió de Catalunya en 15 comarques. Una d'aquestes comarques era el Penedès. Es recuperaven els límits de l'antiga vegueria, ara bé, col·locant la capital a Vilanova i la Geltrú. Diverses iniciatives comarcalistes penedesenques coincidiran a començaments del segle XX. Penedès, revista comarcal il·lustrada, la revista Penedès, la Gaceta de Vilafranca, les exposicions d'art del Penedès, el projecte d'un institut d'alts estudis penedesencs,
o els aplecs excursionistes i de germanor penedesenca, la revista Hèlix i els quaderns il·lustrats Penedès. La proclamació de la Segona República va fer possible que aquest gran sentiment comarcalista pogués començar-se a fer realitat. Entre 1931 i 1933 va funcionar, organitzada per la Generalitat de Catalunya, una ponència territorial que es plantejava com s'havia de dividir administrativament Catalunya. La primera proposta de divisió de Catalunya que es va presentar en aquesta ponència va ser la que va formular Pau Vila. I en aquesta primera proposta continuava existint un Penedès únic, un Penedès històric, però no va ser acceptada. Pel que fa a la divisió de Catalunya en vegueries o regions, de nou, Pau Vila va presentar una proposta. Una de les vegueries que havia de dividir-se a Catalunya havia de ser la vegueria del Penedès i la seva capital havia de ser Vilafranca. De nou, la proposta de Pau Vila no va ser acceptada. La Generalitat de Catalunya va acordar de dividir el Penedès històric bàsicament en quatre comarques: l'Anoia, l'Alt Penedès, el Baix Penedès i la Marina del Penedès, tot i que finalment el nom que se li va posar va ser del Garraf. A part d'aquestes quatre altres comarques, diferents municipis de la vegueria del Penedès van anar a petar a l'Alt Camp, al Tarragonès o al Baix Llobregat. Les tres comarques penedesenques foren adscrites a la Regió 3, juntament amb el Tarragonès i l'Alt Camp, de manera que la Regió 3 coincideix en la immensa majoria del Penedès històric, mentre la comarca d'Igualada fou adscrita a la Regió 7. El franquisme acabarà amb l'organització de les vegueries i de les comarques i instaurarà una altra vegada la divisió provincial i, de forma subsidiària, els partits judicials. En canvi, l'oposició democràtica, l'oposició catalanista, reivindicarà com a futur del país les comarques i les vegueries. Per tant, la lluita per les comarques i les vegueries s'ajunta a la lluita per la democràcia durant el franquisme. Diverses iniciatives penedesenques conflueixen als anys 70. Institut d'Estudis Penedesencs, Centre Excursionista del Penedès, Grup de Mestres del Penedès i l'Escola d'Estiu del Penedès, Denominació d'Origen Penedès... L'any 1987, els alcaldes de Vilafranca, Vilanova, el Vendrell i Sant Sadurní signen un acord per treballar conjuntament pel Penedès. És el Pacte del Penedès. El mateix any, el Parlament de Catalunya aprovà la divisió territorial de Catalunya tot respectant la divisió comarcal de la Generalitat Republicana. Malgrat les nombroses manifestacions per a la unitat del Penedès, mantingué la seva fragmentació en tres comarques: l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf. Més, l'Anoia. L'any 1990 es canvià l'adscripció d'alguns municipis. Bonastre i Mas Llorenç s'adscriviren al Baix Penedès, i Olesa de Bones Valls i Castellet i la Gornal passaren del Garraf a l'Alt Penedès. L'any 1995, la Generalitat de Catalunya decideix dividir el territori català en 6 àmbits de planificació territorial. I l'any 2001 se n'afegeix un 7è. El resultat d'aquesta divisió és que el Penedès històric, la vegueria del Penedès, queda esquarterada en 3 àmbits de planificació territorial. Mentre l'Alt Penedès i el Garraf resten a l'àrea metropolitana de Barcelona, l'Anoia resta a les comarques centrals i el Baix Penedès queda adossat a les comarques tarragonines. L'any 2004, els alcaldes de Vilafranca, Vilanova, el Vendrell i Igualada i els presidents dels consells comarcals de l'Anoia, l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf van signar el Pacte de Sant Martí. En aquest pacte es comprometien a treballar conjuntament per tal d'estructurar el territori del Penedès. Aquest mateix any, i davant de les notícies de que el Penedès pot tornar a quedar esquarterat a la nova proposta de divisió territorial en vegueries que presenta la Generalitat de Catalunya, l'Institut d'Estudis Penedesencs publica un manifest en favor de la unitat del Penedès. Ràpidament, al voltant d'aquest manifest, s'organitza la plataforma per una vegueria pròpia,
que, junt amb altres organitzacions, portarà tota la lluita per aconseguir que el Penedès tingui una vegueria. Però, malgrat aquesta lluita, l'any 2010, quan es configura el mapa de vegueries de Catalunya, el Penedès segueix sense ser-hi. El Penedès va seguir lluitant per tenir una vegueria pròpia i finalment es va aconseguir tenir un primer pas quan es decidí l'any 2014 que el Penedès tingués també un pla territorial de planificació. La lluita va seguir i finalment aquest any, 2017, hem aconseguit que el Penedès s'incorpori dins la llei de vegueries, abastant les comarques de l'Alt i Baix Penedès, del Garraf i de la part meridional de l'Anoia. Un total de 400.000 habitants, la quarta vegueria de Catalunya per població. Per què és tan important que el Penedès tingui un àmbit de planificació territorial i una vegueria pròpia? Fonamentalment, per 5 qüestions. La primera, perquè les vegueries ha de ser un dels instruments de planificació territorial de la Generalitat de Catalunya, que s'ha d'organitzar a 3 nivells: Generalitat, vegueries i municipis. En segon lloc, perquè és un element de representació i participació del territori a l'hora de planificar què ha de ser aquest territori i quins han de ser els serveis que es prestin a la seva gent. En tercer lloc, perquè aquesta organització en vegueries i el tenir la vegueria del Penedès permetrà que els veïns i veïnes d'aquest territori puguin participar activament no solament en la definició del Penedès, sinó també en la definició de Catalunya. Ara, el que cal és que siguem capaços, entre tots plegats i de forma conjunta, de poder desplegar l'àmbit territorial i poder posar en pràctica la vegueria del Penedès. No cal que canvien masses lleis. Podem començar a fer-ho des d'ara. Per tant, som-hi.